del Covid-19 tenim moltes activitats turístiques tancades i això dificulta el bon funcionament d'una activitat que representa fins al 12% del producte interior brut del país. Aquí tenim algunes dades que exemplifiquen bé aquesta afirmació. Dels 1.400 milions de turistes que teníem l'any 2018, si vosaltres busqueu les dades, veureu que aquesta xifra ha anat creixent i la perspectiva és que continuï creixent. La mobilitat turística és un dels factors característics del món global en el qual vivim i si en alguna cosa el nostre país, diguem, és un dels líders mundials, és justament en aquesta activitat econòmica. Des de fa ja uns quants anys, l'estat espanyol es troba en la segona destinació mundial amb 83 milions de turistes l'any 2018 i una xifra, diguem, que continua creixent. No només això, sinó que, a més, diguem, som líders mundials pel que fa a l'índex de competitivitat, tant en viatges com en turisme des de l'any 2005 i, singularment, Catalunya, amb 19,1 milions de turistes, diguem, representa, diguem, una de les destinacions més importants en el conjunt de l'estat espanyol. Això fa que aquesta sigui una activitat nuclear. Segur que molts de vosaltres, llegint la premsa, aquests dies us n'heu adonat, no?, de la importància que pot tenir el turisme pel futur, no?, de les nostres comarques, no? Si passem de diapositiva, apreciarem també, o venim apreciant des de fa una bona colla d'anys, que el turisme també té alguns reptes que ha d'afrontar, no? Certament, diguem, desgraciadament, aquests últims 10-12 anys el turisme ha hagut de passar, diguem, com el conjunt d'activitats econòmiques, per una sèrie de crisis, no? L'econòmica, diguem, la més singular, però també tenim crisis d'estacionalitat, tenim crisis vinculades, diguem, segurament a l'excessiva pressió turística en alguns destins que posen en risc doncs la pròpia sostenibilitat dels destins, tenim problemes puntuals de massificació, tenim això, que aquest concepte que ha fet fortuna, no?, aquests darrers anys, no?, que és la turismofòbia, i també un context, diguem, en el qual la inestabilitat política en algunes regions del planeta condiciona l'exercici del turisme. Per tots aquests motius, diguem, és clau poder desenvolupar professionals que tinguin les habilitats, les competències necessàries, diguem, per poder donar resposta a alguns d'aquests reptes, perquè són reptes no només, diguem, en relació a la pròpia activitat turística, sinó que al final esdevenen reptes socials, diguem, d'una magnitud considerable. Fixeu-vos un fet curiós. Si fa tot just parell de mesos, probablement, diguem, hi havia algunes destinacions, no?, potser el centre de Barcelona, no?, que veien el turisme com un problema, no?, per l'excessiva massificació. Han passat tot just 2 mesos i tenim, diguem, les mateixes destinacions pregant perquè tornin els turistes, no? D'aquí, d'alguna manera, la importància que té, diguem, aquesta activitat pel conjunt de la nostra societat, i a dia d'avui se'ns plantegen enormes reptes de cara al futur, no? Com, per exemple, també ho tenim a la diapositiva, com afrontem, diguem, aquesta crisi post-Covid, no? Com ens adaptem, diguem, en aquesta nova realitat, no?, que tindrem a partir d'ara, no?, conjuntament amb una sèrie també de noves tendències, no?, que han anat marcant el mercat turístic aquests darrers anys, no? Podríem parlar del turisme quilòmetre zero, de l'slow tourism, del turisme personal, del turisme educatiu, del turisme de benestar, en definitiva, diguem, de com el sector, aquest és un sector enormement dinàmic, amb una gran capacitat de reinventar-se i que permanentment s'intenta adequar, diguem, en aquestes noves realitats. La Facultat de Turisme intenta impregnar-se d'aquest dinamisme i, com explicarà bé el degà després, diguem, tenim tot un conjunt de professionals provenents de molts sectors econòmics diferents, del món de l'allotjament, de la restauració, de la intermediació, del transport, de les destinacions, dels productes, però també investigadors en l'àmbit del turisme que ajuden a que aquests nous alumnes, aquests nous estudiants que inicieu ara, diguem, aquest camí que durarà 4 anys, tingueu aquesta múltiple perspectiva, no?, en el vostre exercici professional. Probablement no hi ha com la Facultat de Turisme des d'aquesta perspectiva, no?, aquesta capacitat de dinamisme, d'adequar-se sempre a les noves realitats. Una de les coses que probablement després tindrem ocasió, no?, en el debat posterior, que més, diguem, valoren els nostres alumnes, diguem, és tenir professionals de molts sectors diferents que no només, diguem, analitzen el turisme des d'una perspectiva teòrica, sinó que, sobretot, diguem, coneixen la pràctica real del sector. Et passo la paraula, Quim. Sí.
aquesta realitat que ens plantejava en Josep Maria és la que portem, intentem portar sempre a l'aula. Nosaltres considerem que a les aules s'ha de viure el turisme i s'ha de viure des de tots els punts de vista la professió del turisme. I per això el que fem és portar-hi no només investigadors, no només professors, sinó també professionals. Quin és el pla d'estudis que tenim a la Facultat de Turisme? Tenim el pla d'estudis del grau en turisme. És un pla d'estudis, com la majoria dels graus, de 4 anys, amb 240 crèdits ICTS. Els crèdits és la mesura que tenim a la universitat per donar valor i donar significació a la feina de l'estudiant, 240 crèdits ICTS que es desenvoluparan en els 4 anys. Què es farà dins d'aquests 4 anys? Doncs es faran assignatures vinculades al món del turisme i tractades de forma transversal que podem anar moldejant a mesura que ens tenim necessitats i que van canviant el sector turístic. La docència la tenim marcada amb un seguit de mòduls que vertebren els diferents apartats. Al primer curs tenim els fonaments i les dimensions del turisme. Són 5 assignatures on, de forma bastant transversal, ataquem els principals temes del turisme, la visió econòmica, la visió territorial, la visió social i cultural, la visió jurídica, i fem una introducció al turisme. Aleshores, tenim unes tècniques financeres i comercials, entrem en el món ja directament de les empreses turístiques, necessitem elements de màrqueting, necessitem elements de comptabilitat. Les tècniques turístiques es basen en les tecnologies de la informació, com les apliquem en el turisme i com utilitzem les tècniques quantitatives i qualitatives, el que podríem parlar de l'estadística. Aquests serien els grans, a grans trets, les assignatures que ens trobaríem a primer curs, a més dels idiomes que en parlem més tard. A segon curs, un cop ja sabem, coneixem bé l'estructura dels mercats turístics, podem començar a parlar de les destinacions, que són els òrgans que vertebren les capacitats d'atracció dels turistes. Treballarem en diferents assignatures parlant de destinacions i entrarem en els dos mòduls, que són ja també molt més lligats a les empreses turístiques. Per un costat, les visions generals de les empreses turístiques, tant la gestió de les empreses com l'organització de les empreses, en aquest mòdul d'organització i gestió. I el mòdul de gestió d'allotjaments, intervenció i distribució, ens trobarem amb dues assignatures més lligades a les vessants molt professionals, les vessants dels allotjaments, com funcionen exactament els allotjaments en tots els seus àmbits i com funciona en general la distribució i els transports. A quart curs, a tercer curs, entrem ja a un nivell molt més petit, parlem de els recursos i els productes turístics, entrem a analitzar directament cada un d'ells i a fer propostes de nous productes, i tindríem un últim mòdul lligat a la part més econòmica empresarial, que seria la direcció estratègica. Hem anat veient diferents nivells de necessitats empresarials, entraríem al nivell de la part estratègica. Aquests serien els blocs conceptuals, els mòduls conceptuals que es treballaran durant els diferents cursos, que queden agrupats en aquests 4 cursos, no? Aquests 3 primers mòduls que hem parlat de primer curs, els 3 mòduls de segon curs, els 2 mòduls de tercer curs i els mòduls de quart curs, que són d'optatives. Com veieu, a primer curs, a segon curs, a tercer curs, a quart curs, també hi ha idiomes. Nosaltres considerem que les llengües, aprendre llengües, saber-se comunicar bé en diferents llengües, és molt important per un professional del turisme, i el que fem és que l'estudiant pugui créixer amb diferents idiomes, créixer respecte al punt d'arribada a la nostra universitat. Créixer, en aquest cas, respecte a 6 assignatures. Tindrà 5 assignatures per millorar els seus coneixements d'idiomes. A part d'aquestes visió general, tenim unes assignatures peculiars, que són el pràcticum. El pràcticum, en aquest moment, el tenim a tercer curs. Estem fent tràmits per canviar-lo a quart curs. És una assignatura molt important perquè ens dona aquesta vinculació amb la professió turística. És una assignatura que l'estudiant va a fer una estada directament amb una empresa i que, en molts casos, li dona una porta d'entrada en el mercat laboral com a inserció laboral. Respecte a quart curs, tenim optatives, fins a 39 crèdits amb optatives. La majoria d'optatives són de 3 crèdits, són assignatures relativament petites. Volem que l'estudiant en pugui fer moltes, que pugui triar i remenar, que pugui arribar a aquest punt d'especialització del que ha après de la carrera. Hem après durant els 3 primers anys coses genèriques. El quart any és l'any de provar coses molt més específiques. I tenim, com la majoria de carreres de grau, un treball de fi de carrera que d'alguna manera sintetitza la docència i la formació que ha rebut l'estudiant durant tots aquests anys.
Totes aquestes assignatures el que fan és desenvolupar aquest llistat de 25 competències que totes les tenim regulades i establertes, que, com veieu, estan molt lligades a les necessitats de tot professional del turisme. Això, si voleu llegir-ho més detenidament, ja ho fareu. Només us volia explicar una miqueta l'estructura amb la que fem tot això. A la Facultat de Turisme comptem de... Tenim al voltant d'un miler d'estudiants, 977 en les últimes dades, i per donar docència a tots aquests 977 estudiants comptem amb 116 professors i un suport administratiu de 24 persones del personal d'administració i serveis. Com us comentava en Josep Maria, nosaltres donem molta importància a la part professional del nostre professorat. Veieu, tenim 66 professors que es dediquen directament al grau en turisme. Els dos talls de pastís que estan a l'esquerra, que veieu que ocupen més del 50%, són professionals. Són persones que estan treballant en el sector turístic i que venen a la universitat a fer classes del que són experts, amb el que treballen. Aquesta més de la meitat per nosaltres és molt important. Hi ha tota l'altra meitat, que són professors que ens dediquem com a personal de docent i investigador a la universitat. Per tant, tenim la doble vessant de professors que compartim les aules amb vosaltres i d'investigadors i que fem recerca en el món del turisme. Per tant, per nosaltres és molt important aquesta doble vessant que rebeu vosaltres, que la veieu a l'aula, aquestes dues tipologies de professor, i sobretot el concepte d'aquest que posem aquí de professorat interdisciplinar. Vosaltres teniu professors que han estudiat turisme, que s'han format directament en una disciplina molt vinculada al turisme, però també teniu tot un seguit de professors que s'han especialitzat, s'han format en diferents carreres de geografia, carreres d'història de l'art, carreres d'econòmiques, carreres d'empresa, carreres de dret, i que la seva especialització l'han portat en el món del turisme i, per tant, tenen un coneixement de la seva disciplina molt profund i us el porten per transmetre de forma interdisciplinar entre tots ells. És aquesta visió múltiple de calidoscòpica del que és el turisme. Per tant, nosaltres creiem això, que la professió turística la teniu en cada moment en les aules, la teniu en cada instant en les aules, perquè la portem en totes les assignatures i esperem que la viviu d'aquesta manera. No? És una miqueta el que plantegem en el següent punt. Bé, perfecte. Si us matriculeu finalment, diguem, en aquests estudis de grau, comenceu un camí important. 4 anys de la vostra vida, diguem, focalitzats en una carrera universitària en la qual no caminareu sols, sinó que caminareu acompanyats d'un conjunt de professionals que explicava bé el degà, no? I si passes diapositiva, veurem que hi ha els professionals vinculats en aquesta docència, però també, i això és important, i també ho apuntava el degà, en aquests estudis donem molta importància, diguem, en les relacions entre l'empresa i la universitat. I, per tant, el pràcticum, que a dia d'avui es desenvolupa a tercer, però que la nostra idea, diguem, és que en breu es pugui desenvolupar a quart, comporta, diguem, la primera experiència professional de molts de vosaltres, diguem, en l'àmbit, no?, del turisme. Un pràcticum que, de forma curricular, es desenvolupa, diguem, en aquesta part final dels estudis, però que heu de tenir en compte que podreu desenvolupar des de primer a través d'altres pràctiques fora, diguem, de les curriculars, les anomenades extracurriculars, que us permetran també tenir un petit reconeixement acadèmic, diguem, d'aquesta trajectòria que podeu anar creixent. És a dir, es tracta de créixer des de la perspectiva acadèmica, però també de créixer des de la perspectiva professional i fer-ho, diguem, de forma conjunta amb els vostres companys, amb els professors i amb tot aquest conjunt de professionals que envolta el món universitari. Si passes diapositiva, estudiar a la universitat no és només anar a classe, eh? I això crec que és important ressaltar-ho des del primer moment, sinó que és, diguem, formar part d'una comunitat molt àmplia, formada per milers d'estudiants, d'una comunitat en la qual nosaltres som 100 i escaig professors, però en el conjunt de la universitat són bastants més, són alguns milers de professors, i aquest conjunt de comunitat que impregna, diguem, la universitat, diguem, es viu participant de les classes, però també participant de tot un conjunt d'activitats que es desenvolupen a l'entorn de la universitat, seminaris, congressos, sortides de camp i pràctiques, utilització de les eines 2.0, les pràctiques en empresa que estava esmentant i, evidentment, sapiguent treballar en grup, que això és fonamental. No? Si passes diapositiva.
Bé, nosaltres, i ho he exposat al principi, i també hi ha fet referència al Degà, intentem permanentment, diguem, estar en contacte amb aquest sector econòmic que és el turístic, que com he explicat és molt dinàmic, i intentem des d'aquesta perspectiva que les nostres optatives, diguem, tinguin també aquest dinamisme, no? I per tant, desenvolupades per professionals de diversos sectors econòmics, ens permetin, diguem, que cada curs tinguem optatives noves, no? Que puguin anar apuntant els diversos punts de vista o perspectives del sector turístic. Per posar un exemple, els germans Roca, no? Del celler de Can Roca, imparteixen una de les optatives del nostre grau, no? Com n'imparteixen professionals de les administracions públiques o d'empreses, no? I cadascun d'ells enfoca, diguem, aquesta optativitat des de la realitat d'aquell moment concret, no? De manera que probablement els estudis en turisme que impartíem fa 10 anys, amb tota seguretat no són els que impartim avui i els que impartim d'aquí 10 anys no seran els que s'imparteixen en aquest moment, no? I això és el que impregna una mica el dinamisme dels nostres estudis. Vinculat a les pràctiques que són obligatòries, però que des del nostre punt de vista són fonamentals, no? Perquè una cosa, diguem, és la teoria i una altra, evidentment, és la pràctica en els sectors econòmics. A més, ens sembla que aquestes pràctiques obligatòries, que ara són a tercer, però que el Degà, doncs, com apuntava, segurament passaran a quart, permeten no només tenir, diguem, aquesta primera experiència professional, sinó que, a més, molts estudiants, diguem, han pogut iniciar justament la seva trajectòria professional gràcies a aquestes primeres pràctiques. Ha de tenir en compte que la Facultat de Turisme té un factor d'internacionalització molt gran i moltes de les empreses amb les quals col·laborem en les pràctiques, aquí en veieu un mostrari, són empreses no només estatals, sinó internacionals i, per tant, enviem anualment desenes d'estudiants, diguem, a desenvolupar pràctiques pràcticament a qualsevol país del món, no? I això jo crec que és un dels actius d'aquesta facultat i que l'hem d'intentar mantenir, no? De manera que d'aquestes pràctiques no només en surt una primera experiència professional, sinó que també en surt una important experiència vital, no? De desenvolupar-te professionalment en un país estranger. Si passes diapositiva, bé, en definitiva, aquesta carrera que començareu, diguem, a partir del setembre que ve, la fareu acompanyats de molta gent i estem segurs, diguem, que no només serà, diguem, una gran experiència des de la perspectiva docent, sinó que probablement recordareu com alguns dels millors anys de la vostra vida. Comentava el coordinador, el coordinador en Josep Maria, parlava de la mirada internacional. Realment, la Facultat de Turisme no pot ser d'altra manera, tenim una mirada posada al món. La tenim mirada posada en molts aspectes. D'entrada, l'aspecte de la formació. Tenim Girona com a referència, òbviament, tenim la Costa Brava com a referència, però sempre li volem donar aquesta mirada internacional, perquè, entre altres coses, la competència també la tenim a fora. I perquè creiem que Espanya, Catalunya, és una exportadora de know-how, de coneixement, i per tant l'hem d'exportar i hem d'aprendre també de tot el que es va fent de forma internacional. Aquest és un dels aspectes d'aquesta mirada internacional. Però també hi ha altres aspectes, com el que comentàvem de l'aprenentatge de llengües, o la necessitat de l'ús de la llengua com a via vincular per treballar, no? Per això, des de ja fa anys, tercer i quart curs, els nostres estudiants els poden cursar en anglès. El tercer el poden cursar en anglès i el quart, és on hi ha les assignatures optatives, com hem dit abans, hi ha tot un conjunt d'assignatures optatives que es fan en anglès. Per tant, l'estudiant que vol pot fer tots aquests cursos totalment en anglès. Estem treballant perquè el proper curs la majoria d'assignatures es puguin fer també a primer en anglès, i progressivament n'hi hem introduint totalment l'anglès al primer curs i passarem a treballar amb el segon curs. Amb la voluntat que en els propers anys puguem tenir tota la carrera totalment en anglès pels que vulguin. En aquest cas seria una elecció de l'estudiant, si opta per un itinerari més en docència català-castellà o la docència en carta en anglès. L'anglès és una eina vincular per treballar, però també és una eina de coneixement per parlar, per comunicar-se amb tots els altres turistes o professionals del sector. I per això les llengües són importants. Comentava que hi ha 6 assignatures que l'estudiant ha de cursar, que es representen 6 nivells. El que busquem és que l'estudiant creixi en el seu aprenentatge de llengües amb 6 nivells. Sabem que l'estudiant arriba a un gran nivell d'anglès o de francès o de les llengües que siguin. La nostra proposta és marcar-los un itinerari per avançar en 6 nivells en aquestes llengües. Les llengües obligatòries és l'anglès,
francès o l'alemany. I el francès o l'alemany, cal que els estudiants, quan acabin la carrera, surtin amb un determinat en aquestes dues llengües, entre l'anglès i francès o alemany, i a part, el creixement en altres llengües el poden fer segons l'any, en italià, en rus, estem treballant amb el xinès, amb el portuguès, amb altres llengües. I un aspecte molt important de la part internacional és la mobilitat. Som una facultat que creu molt en la mobilitat dels estudiants, que creu molt que és molt important passar un semestre de l'estudi de la carrera a fora de les aules de la Universitat de Girona, i per tant oferim aquestes més de 140 places d'Erasmus que acaben donant lloc a entre 60 i 70 mobilitats anuals. Tenim mobilitats també a l'entorn d'Espanya i tenim mobilitats en diferents països del món a través del programa Prometeo de la universitat. Creiem que és una opció molt bona per als nostres estudiants i, de fet, és un repte que proposem a tots que una vegada durant la carrera puguin marxar en alguna d'aquestes mobilitats. Aquest és un resum, aquesta mirada que tenim nosaltres a vol d'ocell de com entrem al món i com evoluciona el món en el camp del turisme. Bé, el turisme té la mirada posada al món, evidentment, i a més és fonamental el tema dels idiomes, com explicava l'Elda. Però la nostra universitat és a Girona, i per tant el nostre campus és probablement un dels entorns més privilegiats que existeixen, no? Que és el barri vell de Girona. No sé si molts de vosaltres sou de Girona o sou de fora. Si no sou de Girona, us animo, diguem, a aprofitar, ara que sembla que s'acosta el desconfinament, per fer una passejada per la ciutat i veure realment que és un entorn molt humà. Girona té 100.000 habitants, és d'aquestes ciutats que es pot anar caminant i amb bici a qualsevol lloc. De fet, el campus s'ha d'arribar pràcticament caminant amb bici o amb autocar, perquè la mobilitat amb cotxe també hi és, però és més dificultosa. I té l'avantatge, diguem, de que és una petita comunitat en la qual es coneix tothom. No? Probablement un dels nostres punts forts, diguem, és aquesta relació de proximitat entre el conjunt de professors i alumnes. No? A la Universitat de Girona tothom es coneix pel seu nom. És a dir, probablement hi ha altres institucions molt més massificades en què és més difícil, no?, aquesta connexió entre els professors i estudiants, però no és el cas de la universitat i, a més a més, de la sort de comptar amb aquest entorn privilegiat. Si passes diapositiva, entorn, a més a més, que hem de complementar, diguem, amb que som una universitat, nosaltres ens agradi de proximitat. Per què? Doncs perquè realment a la Universitat de Girona hi prové gent, diguem, de moltes comarques del nostre entorn. També, és cert, tenim alumnes Erasmus d'altres llocs del món, tenim alumnes doncs, que venen de les illes, tenim alumnes que venen d'altres llocs de l'estat, però tenim l'avantatge de moure's en un entorn, diguem, en el qual tenim molt pròxims recursos turístics molt importants. No? Som al costat de la Costa Brava, som només a 38 minuts del centre de Barcelona, això és sensacional, no? Perquè un pot fer classe al matí i anar a Barcelona a la tarda, o viceversa, pot anar a dinar a Barcelona i tornar a la classe. Ara això realment és molt i molt fàcil, no? I per tant aquesta bona connexió facilita molt les relacions entre uns i altres, no? I a més ens trobem en un entorn, si passes diapositiva, en el qual tenim molt a la vora un conjunt dels, pràcticament, dels recursos turístics més importants del país, no? Som al costat de la Costa Brava, som al costat a molt pocs quilòmetres de pistes d'esquí o d'estacions d'esquí importantíssimes, tenim recursos turístics com el Museu d'Alí o les Vies Verdes, no?, que teniu a l'imatge, que ens permeten connectar, diguem, aquesta teoria que expliquem a les aules amb la realitat econòmica del nostre entorn. No? I això és el que ens converteix en una universitat de proximitat i, a més el que facilita, i això és fonamental, és la connexió entre el món universitari i l'empresa. De tal manera, diguem, que allò que aprengueu aquí ho podeu posar a la pràctica de forma immediata, perquè, de fet, al cap i a la fi, quan un es forma durant 4 anys, diguem, és per iniciar una carrera professional. Llavors, això ens sembla fonamental en aquests estudis, diguem, mantenir aquest vincle molt fort. És important també tenir en compte que nosaltres som una universitat pública. Què significa ser una universitat pública? Significa dues coses que són fonamentals. El primer, diguem, és que tota l'estructura de professorat, diguem, som treballadors públics que hem passat, diguem, per agències d'acreditació estatals, nacionals, que es garanteix, diguem, la mateixa qualitat que qualsevol altra universitat del sistema públic, per tant, garantia de qualitat, i la segona garantia, diguem, és que els preus que es paguen a la universitat pública són preus públics, fixats en els pressupostos públics i igual per al conjunt d'universitats públiques que tenim en el sistema català.
Important tenir en compte, en relació als preus públics, per tant, el preu que es pagarà per la matrícula, que malgrat que és cert, diguem, i segur que el Degà hi farà referència en algun moment, que tenim un import de matrícula que podeu consultar a les webs, hi ha un anunci públic que, de cares al proper curs acadèmic, diguem, aquest import es reduirà o el govern preveu reduir. Per tant, aquesta reducció s'aplicarà, diguem, en el conjunt d'alumnes que es matriculin també a la nostra universitat. Si passes diapositiva... Finalment, i no menys important, al llarg dels últims dos mesos, com ha succeït amb la resta de la societat, diguem, ens hem hagut d'adaptar, diguem, a la nova realitat, al Covid. Això ha significat, diguem, que nosaltres som una universitat presencial, però malgrat això, diguem, amb molta celeritat i rapidesa, diguem, vam passar a adequar-nos a la virtualitat. Virtualitat entesa no com, diguem, penjar uns documents i oblidar-nos de la pel·lícula, sinó tot el contrari, diguem, intentant mantenir, diguem, aquesta presencialitat constant, aquest contacte amb aquests alumnes, que és el que ens fa diferents a la resta, diguem, poder conèixer-los pràcticament el nom a cadascun de vosaltres. Nosaltres treballem pel proper curs en diversos escenaris, en l'escenari que farem, eventualment puguem tornar algun dia a la normalitat completa, però en el mentrestant ja hem planificat, diguem, diversos models en els quals poder no hi haurà tanta presencialitat, hi haurà, diguem, una part que seguirem fent, diguem, en virtualitat, una altra en presència física, i estem acabant de configurar-ho també en funció, evidentment, com no us pot escapar, del que dictin les autoritats sanitàries, que al cap i a la fi són els responsables, diguem, de fixar les normes del desconfinament. En qualsevol cas, podeu estar tranquils perquè esteu en bones mans i intentarem entre tots que aquests 4 anys puguin ser molt productius, que aprengueu moltes coses, però que sobretot, diguem, els disfruteu, no? I que recordeu amb el pas del temps que aquests probablement van ser alguns dels millors anys de la vostra vida, no? Jo crec que aquest és una mica el que volíem fer en aquesta presentació. Nosaltres ens sembla important que aquestes presentacions, més enllà de, en fi, de l'explicació del rotllo, si em permeteu, no? que us hem explicat, siguin dinàmiques i que, per tant, tots vosaltres pugueu ara resoldre els dubtes que se us puguin anar plantejant, no? En relació que hem explicat d'una manera, aquest any, desgraciadament, des de la distància i d'una manera una mica ràpida, però que ara puguem anar resolent els dubtes, no? Per tant, si us sembla, a través del chat, doncs puguem anar resolent les preguntes que ens aneu fent. Teniu aquí en pantalla les xarxes socials a les que podeu accedir per ampliar la informació o contrastar-la, veure diferents informacions. Teniu a udg.edu/FT Descobreix, hem creat un espai on hi ha tot un recull de vídeos, un recull d'informacions del grau en Turisme que podeu veure. Per exemple, hi ha un vídeo amb una visita virtual. Avui complementaríem aquesta sessió si estiguéssim a Sant Domènec, si estiguéssim a la facultat, amb una visita guiada, doncs la podeu fer a través d'aquest vídeo. És una visita que us recomano que feu, que han fet estudiants de la facultat, és un vídeo que han preparat ells, i que us dono un recorregut per el que és la facultat, no? Passem, doncs, si voleu, si ha arribat alguna pregunta a través de... Mira, des de les xarxes socials ens demanen que si tenen el nivell B2.2 d'anglès i volen fer francès però no l'han fet mai, quin nivell es dona? Val. Mireu, aquesta és una de les preguntes habituals que es fa en aquesta sessió. Veig que el món virtual i el món... presencial té les mateixes preguntes. El funcionament dels idiomes. Si tu arribes a un nivell d'anglès, el que nosaltres no volem és que tu hagis de repetir i tornar a estudiar aquest nivell d'anglès. El que volem és que progressis a partir d'aquest nivell d'anglès. Tinc preparada una diapositiva aquí, a veure si me la deixen posar. Doneu un segon. Aquesta diapositiva aquí. Mireu, el que està pintat en groc són els nivells de sortida. Vostè ha de sortir amb un anglès avançat B2, B2.2, o ha de sortir, perdó, ha de sortir amb un anglès avançat B2 i ha de sortir amb un B1 de francès o amb un B1.1 d'alemany. Aquests són els nivells mínims de sortida. Si un estudiant arriba amb un anglès avançat, arriba amb el B2.1, haurà de fer el nivell B2.1 i haurà de fer el nivell B2.2 per estar a punt per poder sortir a la carrera. Si no ha fet mai francès, haurà de fer francès inicial a la 1, a la 2 i haurà de fer el B1. Aquests serien els 5 nivells que hauria de fer un estudiant que arriba de forma més benestar estàndard a la universitat després d'un batxillerat. Encara li quedaria un nivell més per cursar
amb alemany, o continuant el francès, o continuant l'anglès, o fent l'italià, el que vulgui. Si un estudiant arriba i que ja arriba amb molt bon nivell d'anglès, per exemple, ja arriba amb el B2.2 fet, que seria un equivalent a un FERS, doncs li podríem proposar que fes d'anglès un domini funcional 1, per tant, ja tindríem, començaria a tenir el nivell C1.1, i si imagineu que aquest estudiant, per lo que sigui, ja té un nivell de francès i ja arriba que té l'A2 fet de francès. Aleshores, ell, aquest estudiant fent aquest domini funcional, aquest D1.1 d'anglès i fent el francès D1, ja tindria els nivells mínims de sortida, però com que dèiem que ha de créixer 6 nivells, encara li quedarien 4 nivells per fer. Com els faria? Doncs fent més assignatures d'anglès de nivells superiors, fent més assignatures de francès de nivells superiors, o, per exemple, començant l'alemany des de zero, començant l'alemany inicial, l'alemany bàsic, l'alemany enllà, fent italià, fent el rus, fins a aquestes 6 assignatures. Tot depèn de com arribeu a la universitat, si us marcarà un perfil o un altre de la docència en idiomes. Vale, relacionat amb aquesta pregunta, també em pregunten quants idiomes es fan a cada curs i si les classes d'idiomes es desdoblen les classes, és a dir, que si són amb menors alumnes, amb menys alumnes, perdona. Les classes de llengua es fan en grups petits, al voltant de 25 estudiants. Aquests grups petits es fan barrejant estudiants dels diferents cursos. No és el grup classe de primer, segon i tercer, sinó que agafa estudiants del mateix nivell i treballen les competències d'aquell nivell d'idiomes. D'assignatures d'anglès, a primer curs n'hi ha una, a segon curs n'hi ha dues, a tercer curs n'hi ha dues i a quart curs n'hi ha una més. Una altra pregunta que repeteix molt és si hi ha l'opció de fer les pràctiques abans de quart. Es poden fer pràctiques extracurriculars durant des de primer curs. Són pràctiques que permeten aquest coneixement del món laboral, però que no estan, diguem-ne, tan controlades, tan acadèmicament controlades, no hi ha un pla de treball tan estricte com hi ha quan és l'assignatura obligatòria. Hi ha l'assignatura obligatòria, hi ha un pla de treball molt especificat, hi ha uns controls que ha de fer l'estudiant sobre les pràctiques que està fent, perquè hi ha un aprenentatge darrere. Les altres pràctiques que en diem extracurriculars el que permeten és el coneixement de l'entorn laboral, el coneixement de l'ocupació, i per tant dona aquesta primera entrada. Recomanem molt que abans de fer les pràctiques, que en podem dir obligatòries, l'assignatura obligatòria, l'estudiant ja hagi fet una immersió en altres empreses, perquè així ja arriba més madur a poder fer les pràctiques en l'assignatura. També els interessa molt com funciona el programa d'Erasmus i què s'ha de fer per poder fer el Prometeu. Cada any surten les convocatòries d'internacionalització, surten els tres programes més o menys alhora, tot i que funciona amb aquest apassembrat, i l'estudiant s'ha de postular amb quina experiència vol viure i posar les prioritzacions, perquè són molts estudiants els que volen anar-hi i algunes universitats tenen les places limitades. Llavors, a partir d'aquestes prioritzacions de cada un d'ells, que acaben valent-se per fer els desempats a partir de les notes dels estudiants, doncs s'assigna una plaça o altra i a partir d'aquí et desenvolupa el que és l'acord d'estudis en cada una de les universitats, ja siguin les universitats europees, que estan vinculades al programa Erasmus i per tant amb un tema de finançament o el programa Prometeo. També em demano si la part jurídica de la qual heu parlat és únicament donada a primer. Josep Maria, vols respondre tu aquesta? No, no és només a primer. A primer hi ha una assignatura introductòria, diguem, a la part jurídica, però la carrera té tant a segon, tercer com quart assignatures que en molts casos el que fan és barrejar continguts jurídics amb altres continguts, com per exemple geografia, com per exemple economia, per exemple organització d'empreses, per posar un exemple, la segona assignatura que s'anomena ordenació i planificació del territori, en el qual tant la gent de geografia explica, diguem, ordenació del territori des de la seva perspectiva, com la gent del dret, en aquest cas jo mateix, expliquem, diguem, instruments de planejament i les normes que ordenen els departaments. I el mateix succeeix tant des de la perspectiva del dret públic, que és el que estava explicant ara, com la perspectiva del dret privat, com seria totes les relacions de contractes, etc.
únicament demana si els horaris lectius solen ser de matí. Els horaris lectius solen ser de matí, efectivament. A primer curs tenim un grup, el C, que fins l'any passat, diguem, teníem el de tardes, però no es reproduïa el segon, tercer. Per tant, amb caràcter general, podríem dir que els horaris lectius es mantenen durant el matí. No negaré que en aquests moments aquesta pregunta és difícil de contestar-la. Estem, com deia en Josep Maria, estem planificant el curs que ve i estem treballant amb unes certes incògnites que esperem que en els propers dies, puguem anar desvelant i que ens plantegen fins a quin punt podrem fer presencialitat o no. Llavors, aquí estem articulant diferents alternatives perquè nosaltres creiem que és molt important la presencialitat. Nosaltres som un lloc especial que creu i aposta pel contacte entre estudiant i professor. Ja sé que parlar de contacte en aquests moments és complicat, però per mi el contacte és purament la mirada, el coneixement, el poder percebre que aquell estudiant està entenent o que aquell estudiant està podent permetre una cosa en el professor. Això només es pot fer amb una aula, es pot fer molt millor amb una aula que en el món virtual i, per tant, volem apostar molt per poder fer la màxima presencialitat possible. Per tant, algunes coses possible que les modifiquem i que les adaptem en aquest entorn que ens podrà viure potser el curs vinent. Sabem que si vols estar qualificant entrar a la universitat, aquesta modificació serà temporal, la tindrem durant uns mesos, però és possible que alguna cosa d'aquestes que pregunteu si us veus amb 15 vegades puguin ser reinterpretables en funció de la planificació que haguem de fer, no? Martí, per últim, ens demana si es donaran els certificats als idiomes quan es passin els cursos. Les certificacions dels idiomes és un tema que podríem dedicar tota una xerrada com aquesta. La certificació és més del qui la rep que no del qui la dona. En el teu títol, el teu certificat dirà que t'has cursat aquella assignatura que és del nivell B2.2, per exemple, i que tens una nota de notable, una nota d'excel·lent, una nota d'aprovat, d'aquella assignatura que és d'aquell nivell. I, per tant, nosaltres certifiquem que, segons el nostre coneixement, tens aquell nivell. Aquell document que nosaltres fem, el vegi una universitat o un òrgan exterior i el consideri que és del nivell, això és una qüestió d'aquell altre. Com passa amb qualsevol certificat que es pugui fer de qualsevol universitat internacional o del que sigui. Els certificats depenen del valor que li puguin donar la persona. La resposta és sí. En el nostre expedient, quan acabes la carrera, diu que has cursat aquestes assignatures amb el nivell que correspon i que l'has aprovat. Per últim, m'agradaria demanar si les persones que segueixen aquí la sessió, si ens podien respondre pel xat a les preguntes de si els hi ha agradat la sessió, si han pogut resoldre els seus dubtes i, finalment, si creuen que l'UDG pot ser una opció per als seus estudis acadèmics. Per tant, mirant el xat, hi ha una pregunta, ens van contestant. Diu, com es divideixen els grups de segons nota? La universitat funciona sempre, la universitat no funciona per l'automatrícula, és l'estudiant el que es matricula i decideix quina assignatura tria i quin subgrup tria. Nosaltres, la facultat de turisme, es matricula els estudiants per directament pels subgrups, en la majoria de casos. Per tant, és una tria que fa l'estudiant. Això sí, la tria que fas, la fas en un moment donat, a partir d'un ordre de priorització de la matrícula que sí que ve marcat per la nota. Aquest sí que ve marcat per la nota, com l'ordre de matrícula de primer curs. Per tant, el primer que es matricula ja té totes les opcions per triar, té totes les assignatures per triar, tots els subgrups. L'últim ja ho té més complicat perquè ha d'adaptar els seus horaris al que hagin anat deixant buit els altres. A partir d'aquí hi ha una fase de negociació i intentar que tothom els encaixi. Veig que la Mar demana quina és la data de les inscripcions. Malauradament, és una resposta que no podem donar perquè no se sap encara. No se sap encara tampoc les dates oficials de l'activitat, hi ha unes previstes. Tot això n'hi ha sortint i ho podreu trobar a les nostres pàgines web, les dades concretes, però tot apunta que la matrícula de nous estudiants serà pels vols de setembre. Però això, diguem-ne, no depèn tant de la Universitat de Girona com del sistema universitari català, que és el que regula tant les proves d'avaluació com marca els directius de les assignacions de les carreres. No sé si algú té alguna pregunta més.
això de les notes per escollir les assignatures. A veure, un dia que diràs, et diré, t'has de matricular, a partir d'avui ja dels 12 pots matricular i entraràs a l'automatrícula, per tant, entraràs a la pàgina web de la universitat i entraràs al teu expedient i baixant totes les assignatures i decidiràs de quines assignatures et matricules. Diràs tant l'assignatura com a quin grup et matricules. Si ets el primer de triat, tindràs totes les assignatures per triar-te. A partir de que una assignatura, per exemple, una optativa, que té 30 places, a partir d'aquella assignatura hi ha hagut 30 persones que s'hi han matriculat, doncs la 31a no es podrà matricular. L'ordre amb el qual es posem, no tant l'ordre, no marca tant l'ordre en qui es pot matricular un darrere l'altre, sinó marca períodes. Hi ha 6 períodes on podeu matricular segons la vostra nota mitjana. Us podeu matricular un dilluns, l'altres matricularan el dimecres, l'altres matricularan el dijous, i per dir aquí teniu una certa prioritat a partir de la nota. És una manera que tenim de premiar la gent que treballa i que s'esforça en les assignatures. Bé, si no hi ha res més, jo li dono gràcies a l'Alba per haver-nos acompanyat, en Josep Maria i a tots vosaltres per haver estat aquí amb nosaltres, amb tots nosaltres. Recordeu que teniu accés a les nostres xarxes socials, que podeu veure tota la informació que tenim, que podeu veure en aquesta pàgina tot un seguit de vídeos. Us recomano sobretot que veieu el vídeo de la visita virtual, que us hem posat l'enllaç a través del xat també, i que seguiu gaudint d'aquesta setmana, de la setmana que podrem fer aquesta orientació universitària a tota la universitat. Teniu informació de beques, informació de servei d'esports, informació de l'empresa. Teniu tots els nostres serveis a la vostra disposició perquè coneixeu una miqueta més com funciona i com és la universitat, que esperem que sigui la vostra. Moltes gràcies per haver vingut i fins una altra.